Comparezco para informar que el Gobierno, reunido en Consejo Extraordinario de Ministros, acaba de decretar el estado de alarma en todo el país y que entrará en vigor esta misma tarde. D'aquesta manera, el president del govern estatal, Pedro Sánchez, decretava l'estat d'alarma ara fa 3 anys. L'arribada de la Covid-19 va provocar que el país s'hagués d'aturar, inicialment, 15 dies. El pànic es va generalitzar i els supermercats es van anar buidant les prestatgeries mentre la gent comprava amb èmfasi paper de vàter i aliments bàsics per cuinar a casa. A Reus es va aturar tota activitat cultural i associativa i la ciutat va passar del ritme frenètic al silenci. Aleshores, els aplaudiments des dels balcons al personal sanitari que feia front a una pandèmia mundial eren rutinaris i fins i tot es van arribar a organitzar pregàries diàries virtuals a la Mare de Déu de Misericòrdia contra el coronavirus. Els justificants per desplaçar-se, les videotrucades o el teletreball van passar a formar part del dia a dia de la població, una població que va veure com el confinament es va allargar fins al maig, quan van iniciar, per fi, les fases de desconfinament.